M'han donat 15 minuts, intentaré que no manca. Per parlar d'aquests 2 anys i mig, perquè penseu que ha hagut una revolta 2 anys i mig continuada, sense perdre calada ni llevar gas. Si de cas veurà una mare això més, però mos pensàvem que ja no teníem benzina. Penseu que són 2 anys i mig de revolta, per tant és un temps molt llarg, però per situar-nos jo diria que hem de recordar una fita, a part d'un Zapatero, que ja pobret, el 2012. El 2012 és aquell any en què se van aplicar les retallades excepcionals, que el 2017 encara seran excepcionals, no? Perquè l'any que ve encara estàvem en retallades excepcionals, no? Van començar el 2012. Què va passar? Retallada de sou, drets, sanitat, serveis socials, medi ambient, no només el docents. També jo he recordat que dins la mateixa administració autonòmica, amb aquest govern del PP, ara en Bausà ja ha caducat, ara hem de dir govern del PP, no? Perquè tots són connivents de la situació que varen crear. Varen fer una autèntica cacera de bruixes, una repressió total i absoluta i una persecució laboral a tota aquella gent que ideològicament estava de fora dels seus paràmetres. Això és molt important. I hi havia llistes negres, diem querelles, feia llistes negres. Va buidar la conselleria de gent que considerava topos a gent que no combregaven el seu, que no donava el seu predator. I aquesta acusació que considero que és forta i és contundent és bona de demostrar. Mireu els diaris, tireu de meroteca i mireu les desenes i desenes i desenes de casos de gent que han guanyat judicis a l'administració per acomiadament improcedent. Per tant, teniu una administració que va crear el PP, que va surar UEM i que altres partits també han posat curada i que el PP va voler tornar en els orígens, la repressió total i absoluta. Aquí, en lloc de treballadors, volem militants d'un partit. Per tant, això ho podeu comprovar. Aquesta repressió dins el món administratiu, és la gent que està preparada, a part de construcció i a part d'hostaleria i a part de sanitat, resulta que van quedar a de fora. Gent preparada, professionals que queden fora de l'administració. I després mos ve, acte seguit, 2012, acte seguit mos ve aquesta superreforma laboral d'en Rajoy, que va deixar de cop, en qüestió de mesos, 1 milió de treballadors en el carrer que tenien fins aleshores feina estable. Per tant, aquests condicionants són importants per la gestació del moviment i ara entendreu aviat per què. No està bé que ho digui un professor, com jo, no vol dir que sigui tota la vida professor ni que ho hagi estat tota la vida, però en paraules d'Andreu Manresa, que podria parafrasejar Lluís Ballester, o al revés, ho van dir un dels dos a una taula redona, rarament es dona el cas d'una revolta encapçalada per docents. Encapçalada, no escapçada, no? Encapçalada per docents, i aquí a Balears va passar. Per tant, crec que estem d'anada bona perquè tenim la voluntat ferma d'un col·lectiu de docents que defensa les bases del futur d'un poble que està a l'educació. I ara ja ens matem. Ens demanen definir i explicar com ha funcionat l'assemblea. Primer punt. Una assemblea de treballadors està contemplada als estatuts, l'Estatut dels Treballadors. És una entitat absolutament legal i representativa de la major base democràtica que hi ha. És la màxima representació democràtica d'un col·lectiu i la presa de decisions es fa en horitzontal. És a dir, no som una estructura piramidal, sinó que som una estructura horitzontal. Per tant, els treballadors reunits en assemblea prenen acords per la millora del seu entorn laboral i això és el que hem fet. Reunir els treballadors de la docència, unir els treballadors de la docència, que això no havia passat mai, en una assemblea activa, que tampoc no havia passat mai, per plantar cara al desmantellament del sistema d'educació públic, que és el que realment encara vivim amb aquestes retallades que encara continuen. Després, per tant, ens constituïm en assemblea i s'organitza. El model d'organització també crec que és important tenir-lo en compte perquè la gent només veu l'assemblea, veu l'Iñaki, veu la mateixa gent que pensen que això és tot, no és vera. Què hi ha darrere? Assemblees a cada un dels centres. Algunes són 50, algunes són 4, algunes són 80, algunes són 20. Assemblees a cada centre.
un comitè de vaga que jo m'atreviria a dir que era un comitè de gestió, de coordinació de diferents àrees. Un comitè de vaga que de vegades s'ha percebut que era una cosa inamovible, i jo que he estat allà de dins us puc assegurar que el moviment, el trànsit, el canvi de persones era continu, no era una cosa estàtica, sinó que era una cosa que entrava i sortia gent. Les comissions enviaven un representant i el representant anava canviant. Per tant, el comitè de vaga no era una cosa fossilitzada a l'estil aquest de partits polítics i de sindicats, que són dues estructures que clarament en superen. Després, a dins el que era l'assemblea hi havia un altre nivell d'organització que era les comissions de treball, no? Per tant, tu si volies fer feina, amb què serveixes? Què t'agrada fer? I tu podries treballar amb allò que t'agradava fer més. Hi havia mobilització, que duen que ha votat el cotxe i ha muntat l'altavol en 12 segons, saps la nostra comissió de mobilització, si havia, no? Manuel Manco. Hauria la comissió d'afers exteriors, relacions amb la península, interilles, perquè penseu que el moviment aquest ha estat un moviment simultani a totes les illes, les decisions importants s'han pres simultàniament a totes les illes, caixa de resistència, tanto, una caixa de resistència important, i vamos dir, la quantia, i encara tenint el pes, i això que van entrar 700.000 euros i el valor de les vagues, si comptat, supera 6 milions d'euros només de les 3 setmanes. 6 milions d'euros que vam invertir amb una cosa que ara tenim que esperem que vagi millor. Després pedagògica, etc. Per tant, què és que ha sorprès de tot això? La gent no s'esperava. Ningú s'esperava això, ni tan sols els que estaven de dins, que allò que van començar sense les camisetes verdes, un dia va tornar una marea i en el final ha estat un tsunami. Un tsunami que s'ha duit per davant una tercera part del diputat del PP, tot el seu govern, i que ha propiciat la creació d'un escenari nou, esperant que més favorable a l'educació pública. Ja li van dir, en embolsar, alerta en l'educació que serà el Vietnam. I nosaltres, evidentment, hem estat el Vietcong d'aquest Vietnam. En termes més contundents, diria que l'Assemblea de Docents és la mostra més clara de l'exercici de la indignació. Un exercici indignat, exemplar i utòpic. Utòpic per què? Parafrasejant Eduardo Galeano, deia l'utopia serveix per caminar. O bé, també vull agafar una altra metàfora, que se diu el despertar de la força, que és de Star Wars, no? Faré referència a les dues, que són interessants, no? Deim utopia perquè moltes coses que han passat aquests 2 darrers anys i mig eren absolutament inimaginables fins que no varen passar, no? Citaré exemples. 1. Recollir 5.200 signatures de docents en actiu i en feina. 11.000. 5.200 en actiu, en feina, i el termini va ser públic. Per convocar una vaga indefinida. Primera, necessitàvem el 40%, el van superar més. Segona, 3 setmanes seguides de vaga ininterrompuda amb un seguiment brutal per part de docents, pares i alumnes. 3 setmanes de vaga indefinida. Mireu enrere, només trobareu els miners, que són un poc més salvatges que nosaltres. No hi ha punts. 3 setmanes de vaga indefinida. 3. Aquesta bolla que van crear va generar una manifestació de 100.000 persones a Mallorca, la més històrica, doble la més històrica que hi havia hagut abans. 100.000. 100.000 quan se van aturar de comptar, perquè eren més de 100.000. I una cosa més espectacular que la 100.000, que ho diuen Tomeu Noguera, que tots anaven de verd. Posar mallorquins en comú, fent referència encara en Noguera, posar els mallorquins en comú és difícil. I que mos vestiguem tots iguals, el mateix temps, això ja, bueno, ni som ja. Deia, això va passar, segurament, la majoria des d'aquí éreu, i si no ho vareu posar a veure, i és així. 5. Fer una subhasta d'artistes que jo encara no sé de on va sortir, s'inici, com una espècie de bolet, que va replegar 100.000 euros, 250 artistes, d'una caixa de resistència que han dit de 700.000. Aquest un nivell de solidaritat, en part venguda del Principat i en part venguda de totes les xarxes de per aquí, brutal, 700.000 euros. Com a anècdota vos diré que els que se dedicaven a la caixa de resistència, un dia que van veure que hi havia 20.000 euros, volien muntar una festa.
20.000 euros ja volíem muntar una festa. I vam arribar als 700.000, i ningú encara sap com, ni com, o sigui. 6. Ara imagineu-vos que deis, farem una marxa d'Inca a Palma en defensa de l'educació. I esteu sonats. No, replegant 10.000 persones i un pin no, 2. Això era absolutament inimaginable, no ho fem per duplicar, perquè moltes coses les hem fetes per duplicar. 7. Tombar ningú a Mascarelles, aquella mà fosca de la Conselleria d'Educació. Varen tombar. 8. Varen tombar Estil. Varen tombar Estil. Penseu que Estil era una de les principals apostes polítiques de l'anterior govern, de darrere tenies president, té un cert mèrit. I 9. Podria seguir, però m'atures les 9, que sí. Hem ajudat la força del col·lectiu, la força de la Unió ha ajudat a aturar la repressió contra directors, docents, pares, alumnes. Aquesta repressió que van intentar per inculcar la por. La reacció va ser tan forta que van haver de llevar gas. Si no hi hagués hagut la unió i la unitat d'acció i el suport mutu que ens hem anat donant, aquesta repressió hagués anat a més. I molts dels represaliats haguessin quedat en silenci. Però, quin és el secret d'aquesta unió que lliga tant i que té tanta de força? En primer lloc, la unió aquesta va venir generada per la indignació. Directors expedientats, estil, llei de símbols, lleven mots a senyeres dels centres, etc. Però després, quan ja vam estar junts, va venir una altra cosa, que era la il·lusió, l'esperança, la solidaritat, empatia col·lectiva, que se desprenia d'aquelles assemblees multitudinàries que retransmetien gairebé simultàniament a la xarxa. No? Aquesta unió de professors amb un mateix sentiment, després de les assemblees hi havia gent que entrava derrotada i sortia, anava cap a la revolta total i absolutament. No? Per tant, les trobades, els punts de trobades, unes assemblees actives, obertes i participades, varen donar molta de força a tota la gent. Quan te calculem en què va la força, gairebé la recepta era venir a una assemblea i sortiràs content. No? I d'aquí ve el despertar de la força, Star Wars. Una força que han dit va començar com a força indignada, però tot d'una se va convertir en una força vestida en positiu, perquè haureu notat que el que se desprenia era bon rotllo de tot el moviment que ha hagut, de totes les concentracions, les manifestacions, ha hagut bon rotllo. Altre punt municipal d'Inca Palma, mos basta, no hem de menester que mos venguin furgonetes ni coses d'aquestes. Com una força cívica i alegre. I això ho han captat els periodistes, això ho han captat la societat. I un dels èxits és aquest. No? I una cosa important també. S'ha teixit una teranyina que és flexible i molt resistent. Hi ha hagut centenars, milers de persones que han pogut participar d'aquest acte de resistència i de reivindicació. I crec que fa curt. I aquest procés participatiu ha tingut centenars d'accions conjuntes amb esforç i consens constant. I a més, amb una força, amb un altaveu, un dels secrets diria que és la comunicació. Saber respondre l'agressió en comunicació. Penseu que ha estat importantíssim, per nosaltres de tot d'una ens sentíem com en Goliat, com en David contra en Goliat. Eren 4 mestres amb un boli, amb un llapis, i teníem un govern amb tota la seva infraestructura. Com lluitar contra això? Informació,